Hola, què tal? Anem a dividir per tres xifres. Molt fàcil, molt senzill, mateix procediment que quan tenim dues xifres en el divisor, però tenim tres. Comencem igual que amb dues xifres. Com que tenim tres en el divisor, hauríem d'agafar tres en el dividend, però com que veiem que aquest número que ens surt aquí és més petit que el divisor, en comptes de 3, agafarem 4. I començarem per dividir 4.954 entre 718. El que farem és taparem les últimes xifres del divisor, en aquest cas 2, el 18, i taparem també dues del dividend. Amb la qual cosa ens queda 49 dividit entre 7. Hem de trobar aquell número que multiplicat per 7 s'apropi sense passar-se a 49. En aquest cas seria 7, 7 per 7, 49. Però ja sabem que és probable que ens passarem, amb la qual cosa, quan fem aquesta aproximació, després de determinar el nombre que ens interessa, agafem un menys. És a dir, en comptes de 7, n'agafaríem el 6. I un cop que tenim el primer número del quocient, comencem des del final cap endavant. 6 per 8, 48. A 54, 6. I de 54 ens portem 5. 6 per 1 és 6. I 5, 11. A 15, 4. I de 15 ens portem 1. 6 per 7, 42. I 1, 43. A 49, 6. I ara baixem el 2. Mateix procediment. Tapem dues aquí, tapem dues aquí. Nombre que multiplicat per 7 s'apropi sense passar-se a 64. I en aquest cas provaré amb el 9, perquè 9 per 7 són 63. Vale. 9 per 8, 72, a 72, 0, i portem 7, 9 per 1 és 9, i 7 són 16, a 16, 0, de 16 portem 1, 9 per 7, 63, i 1 que portàvem, 64. S'ha donat la divisió exacta i ja està. En cas que no fos exacta, el mateix procediment que amb les divisions d'una xifra de dues. Posaríem aquí una coma, baixaríem un 0 i continuaríem fent la divisió. D'acord? Doncs practiqueu perquè realment és molt fàcil i quan ho agafes, doncs ja per tota la vida. Vagi molt bé. Adéu.